Terrassa recupera les caramelles, unes rondalles que es fan el dilluns de Pasqua. Havien desaparegut de les tradicions terrassenques i només es feien de forma puntual per la Fira Modernista. Aquesta primera cantada popular de caramelles es farà a l'antic poble de Sant Pere el 18 d'abril. Per tal de preparar l'esdeveniment, l'Aula de Música Popular i Tradicional Terrassenca ha organitzat un assaig general aquest dijous a la tarda al Casal de Sant Pere. Tant l'assaig com la participació en les caramelles estan obertes a tothom i es poden trobar les partitures i les lletres de les cançons recollides en aquest cançoner. Ja des de la Xemeneia i des de l'Aula de Música Tradicional Terrassenca, una mica la idea que teníem era recuperar festes i tradicions. Si tenien a veure amb la música, òbviament, des de l'aula a millor. I ja l'any 2019 vam començar a preparar per fer unes caramelles. El que passa que l'any 2019 va esclatar la pandèmia, bueno, el 2020 va esclatar la pandèmia, i les vam haver de suspendre quan ja ho teníem tot preparat i ho estàvem a punt d'anunciar. I aquest any, amb la millora dels indicadors, el que vam dir és agafem la idea, agafem tota la feina feta i la portem a terme. I bueno, parlant amb l'Associació de Veïns de l'Antic Poble de Sant Pere, doncs així ho fem, el dilluns de Pasqua tindrem caramelles. Amb l'esperit més tradicional s'ha proposat dur a terme cantades de caramelles i ballades de bastons al peu de diverses finestres i balcons dels carrers de l'antiga vila. Les actuacions comptaran amb el suport de diverses entitats del poble, com els bastoners de Sant Pere, el Casal de Sant Pere o alguns participants de les cantades que es realitzen a la Fira Modernista de Terrassa. Les caramelles són uns cants religiosos que remunten fins al segle XVI i que són tradicionals de l'època de Pasqua. Tot i la seva procedència espiritual, van començar a popularitzar-se durant el segle XIX, a través de les colles de joves obrers que cantaven seguint l'estil dels cors d'enclaver.